preparadora d'una delícia per persones com la que he assegurat que havia conegut Josep Pla aquí, a Palafrugell, el fill. Havíem sopat amb ell a casa la Neu, era un personatge extraordinari. I aleshores, des de jovellet, tenia una admiració total i definitiva per a Josep Pla. Aleshores, al cap dels anys, trobar-me amb un equip de gent com l'Anna Guiló, que és el comissari de l'exposició a mi, jo vaig fer una feina, però aquí sense l'Anna no, no hi hauria res de tot això. Amb el Pep Arribé, que és un planiar que no sabia més que jo. I llavors, això era una pura delícia. Aleshores, trobar uns textos de Pla sensacionals, que tenia la força de quan el va escriure alguns molt jove, quan va començar com a periodista, anar a les ciutats d'Europa, i era quedar fascinat per Londres, per París, era una fascinació per Itàlia. I llavors anava reunint les coses de Pla, que de gran havia elaborat amb carinyo i aquests textos que per mi són d'una categoria literària sensacionals. I llavors és una cosa que requereix l'exposició que t'estimis una mica en Pla, que sàpigues el que el personatge el que dona de si, que és molt. I ara comentava abans que el Pla a la postguerra, perquè jo soc més gran que la majoria de vosaltres, el Pla va ser l'home que va ajudar a llegir i a viure en català a la gent que amb l'etranquisme per anar amb uns moments francament dolents amb la resistència catalana bastant minoritària. El Pla, que després no li han reconegut, va ser l'home més llegit, va ser l'home que va arribar a més cases, a més cervells, amb una llengua preciosa, hi havia les coses d'un nivell cultural i literari extraordinàries. O sigui, simplement dir que estic molt contenta de que es faci l'exposició a Palafrugell. Hi ha un precedent que es va fer, que també m'agradaria citar, a Madrid, van fer el Madrid de Josep Pla, que el doctor Joaquim Moles va ser el comissari, que va ser molt divertida, perquè en Madrid hi havia llavors d'allà on queda una part de l'exposició que era de les ciutats de Josep Pla, és Madrid. I va ser l'any 2010, sí, es va fer una exposició prou interessant i després hi va venir la de Brussel·les, i que és la va poder voler, que és la de fer. I doncs veig que estic molt contenta d'haver col·laborat amb la figura tan extraordinària com és el Pla, res més.